Pedga Pedga, de Isidro Ferrer, editado por Ediciones A Buen Paso. Un día que em va agafar per caminar descalç, vaig comprovar que la terra està sembrada de pedgas. N'hi ha de tota mena, grans, petites, rodones, planes, curioses, boniques, de colors, amb ratlles, insípides o, simplement, dures com pedres. Quin tresor sota els peus i a l'abast de la mà. Des d'aleshores, col·lecciono pedres. Les pedres es poden deixar en capses de cartró i tant és com les endrecis, perquè qualsevol classificació és bona. Amb les pedres es pot jugar a moltes coses. Per exemple, la pintura acrílica o el guaix el permetran descobrir la cara que hi ha a cadascuna. I amb diverses pedres juntes pots crear personatges o escenes diferents. Un imant cola de tub pedres de diferents mides es formen innombrables rostres. També pots fer servir plastilina. El mar és una inesgotable font d'inspiració. Si camines per la platja, no trobaràs només pedres, sinó també molts altres materials amb què les pedres s'avenen. Branques, trossos de fusta, cordes, filferros, tot serveix. Algunes pedres parlen per si soles. Observa-les i trobaràs els animals que hi ha amagats. Els tallers de fusteria estan plens de restes de fusta. Quantes coses diferents! També han recollit pedres Bruno Munari, Antonio Santos, Torres García, Picasso, Pep Carrió, Elisitsky, Miró, Peret, Calder, Flavio Moraes, André François, Saul Steinberg, Eduardo Cajal, Dubuffet, Ángel Ferrand.